Aquestes peces es convertiran d'aquí a una setmana en un pavelló que donarà la benvinguda a la gran cita mundial de fabricació digital, el Fab 10. Es farà realitat un dels primers prototips d'aquestes característiques i s'anirà construint en directe, un tros cada dia, davant la porta principal del Design Hub. 20 módulos que hemos fabricado con tecnología de fabricación digital, que lo estamos ensamblando, lo hemos cortado todo, digamos, con las máquinas que tenemos aquí, con gente, digamos, de toda la red de Fab Labs que nos ha ayudado, y lo vamos a ensamblar haciendo un gran pabellón, como si fuera una gran cúpula. Però aquesta no és l'única atracció del Fab 10. El D-Hub reuneix durant 7 dies el bo i millor de la tecnologia digital, de la mà d'experts internacionals que faran conferències i xerrades, i també de les empreses punteres del sector que presenten aquí les seves darreres novetats. Les impressores 3D tenen molt potencial com una nova revolució industrial. D'aquesta manera les persones poden trobar nous camins per fer coses per elles mateixes i deixar així de ser consumidors passius. Fins i tot ja podem ser capaços de personalitzar el nostre vehicle gràcies a aquest prototip del cotxe del futur. Durant el Fab 10 també els més petits poden tastar la impressió en 3D amb tallers didàctics oberts a tota la família. Volem que Barcelona esdevingui la primera ciutat del món en tenir una xarxa pública d'ateneus de fabricació digital. Tenim la voluntat de democratitzar l'accés a aquestes tecnologies. De moment ja hi ha en marxa el primer ateneu de fabricació de Barcelona, el de les Corts. La previsió és que cada districte pugui tenir el seu propi espai de trobada en un futur proper, per tal d'acostar un món que cada vegada és més llaminer.